Al matí a quatre bandes. Bon dia, conseller Puig. Molt bon dia. S'ha quedat una mica sorprès quan ha escoltat aquesta música? Sí, em semblava que em sonava el telèfon, perquè aquesta és la melodia que escolto quan em truquen les meves filles. 4 dies en el barco del amor. Love, exciting and new. High hopes, altes esperances. I la teva tasca? Perquè tu dius, jo vaig a treballar. Sí, he tingut un estiu mogut. Ha de ser divertidíssim. No em puc queixar, la veritat és que he estat... no em puc queixar. Altres focs costen més de pagar, no? 4 dies. N'hi ha que no s'han apagat des de fa 500 anys. A tota hora. Sí, vam col·laborar molt, no? Si tu t'apuntes a un creuer de 4 dies en el que el vaixell és el vaixell de l'amor, et pots imaginar? Jo Al moment d'esbarjo, què fas? Jo prefereixo ara valorar poc el que fan els altres, pensar molt bé què és el que anem fent nosaltres. No, és evident, no, i és una aposta, és l'evidència de que cal apostar per altre tipus d'històries, no? Sembla que heu aprofitat bé el temps, no? Sí, però al mateix temps té una gran coherència. Tot això és normal. Ja. Bé, doncs, quant en vas? Amb els propers mesos, amb els propers dies... Que bé, no? Jo crec que això és imparable. Ah, molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do. Conseller, un plaer tenir-lo amb nosaltres, com sempre. Moltes gràcies, molt bon dia. Moltíssimes gràcies.